Són anys més difícils, més complicats, però que no per això hem de prendre il·lusió. I, evidentment, també com ell deia, doncs el fet d'estar aquí i celebrar que fem una cosa nova, que feu una cosa nova, que ens modernitzem, que ens actualitzem, que posem les programes de ràdio més al dia del que ja estava, doncs és una molt bona notícia per tota la gent de que feu la ràdio, tota la gent de l'Espluga, la Conca, en definitiva, per tothom. Aquest Nadal, ja vam enviar-vos una carta als que col·laboreu amb l'Espluga FM Ràdio, no? I allí d'alguna manera repassàvem el que ha estat el 2011 per a tots vosaltres, no? I destacàvem temes importants, temes a més que demostren una voluntat d'anar més enllà del que s'espera moltes vegades, no? S'espera de la gent que es compromet que faci coses, no? I concretament deia que segurament que el record més important que recordareu del 2011 és aquelles jornades que vau fer a l'Albert Jaume I de formació, no? A la que també em vau invitar a assistir-hi durant una estona que us vaig acompanyar, no? A mi em va frapar, i us ho vaig dir, i a més bueno, us vaig transmetre en aquell moment el que pensàvem, no? El que jo pensava, i en representació de l'Ajuntament, el que és, no? Aquesta voluntat de treballar sense esperar res a canvi, només que la satisfacció de fer-ho bé, la satisfacció de sentir-se recompensat perquè la gent us escolta, perquè la gent fa cas del que ho dieu, que la gent us comenta les notícies, els programes, tot el que vosaltres feu, i que una emissora que és d'un poble petit, per molt que és el nostre poble, però hem de ser conscients de la nostra mesura, és una gran emissora perquè té una gent al davant, començant per la gent que la dirigeix, tota la gent que hi participeu, és una emissora molt gran d'acord i que vol anar sempre endavant, que sempre vol aspirar a ser més, i això és molt important per poder avançar. En nom de tot l'Ajuntament, que aquí hi ha molts regidors i per tant parlo en nom de tothom, felicitar-vos, encoratjar-vos a seguir endavant, i en qualsevol cas intentarem que l'any 2012 acabi més bé que comenci, que és el que hem de provar i és pel que treballarem tots plegats. Moltes gràcies.